Ara sí, s'ha acabat la teva vida laboral. Aquí estem, sense saber si tramitar podràs oblidar, però sabem que sempre més amb tu podrem comptar. I això sí que sempre més així serà. Pinter, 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 va. Pinter, Pinter, guarda't bé. Tot el que la Núria ha escrit no és error, tot és veritat. Ota, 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 gi. Tu la feies enrabiar fins que tot va empitjorar amb l'impacte ambiental. Patrimoni cultural només per tu és ja passat. No desem mai l'Excel tal com tu ens vas ensenyar. Et volem notificar que als terrils t'enyorarem. I això sí que sempre més així serà. SSNU canviarà el significat, sol, natura i amistat, jubilada a passejar. Cisco, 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 tu ets un paio molt vulgar. Si fossis guapo i eixerit, la Núria t'ho hauria dit. Som companys ben estranys que de rocs solem parlar, però avui, Núria, només amb tu volem estar.